Hola, Foto Lliure, et demanem aquesta setmana. Nosaltres vam sortir un parell de dies. El primer, que vam anar per la ciutat, amb en Jordi, tenim aquí el recorregut i triem aquesta foto. I llavors, un cop arribats, fem aquesta tria aquí, abans de la hidratació, la foto triada, sí. I el segon dia, que fem camí de Can Bogonyà i ens trobem molts amics, en Sebas, que anava a prop del llac Petit, i el Nacho, que ara us diré per què fa un petó a l'escut, i els cosins, el Marc i la Carme. I ara veureu, aquestes fotografies són les triades. Els cosins, Marc i la Carme, i en Nacho, que li fa un petó a l'escut del Alcoyano, que és el seu equip que havia guanyat el Real Madrid, i en Sebas, que també ens deia que a córrer sol se li està ja fent dur. Foto, mossenoms!